L'àrea de gent gran de Roses ha preparat per primer cop el ball d'hivern per a la gent gran, que tindrà lloc el 8 de desembre a la SUF, a partir de les 5 de la tarda. Donat que les places seran limitades, es recomana fer inscripció prèvia del 20 al 24 de novembre al Sac de Roses. Doncs sí, aquest any des de l'àrea de gent gran es vol proposar una activitat completament gratuïta per a majors de 60 anys empadronats a Roses, que consisteix en un ball d'hivern a la sala SUF. El dia serà el 8 de desembre a partir de les 5 de la tarda. Doncs sí, les inscripcions seran del 20 al 24 de novembre en el SAC, que és l'atenció del servei a la ciutadania de l'Ajuntament de Roses. Se'ls donarà un tíquet perquè tenim una capacitat màxima de 100 persones. Aleshores, doncs, quan vagin a fer-se, bueno, a inscriure's, se'ls donarà un tíquet perquè puguin entrar. El ball és per a majors de 60 anys empadronats a Roses.